Benvinguts al GPS d'aquesta setmana. Avui parlarem de la festa del Pi de Centelles, on aquesta població d'Osona surt a tallar el pi més bonic de les contrades per oferir-lo engalanat a la seva patrona, Santa Coloma. També parlarem del Cau de Bruixes, una festa misteriosa i màgica que enguany es celebra el 30 de gener, on el foc, la calor, la màgia i sobretot les bruixes són les protagonistes. I a Centelles mateix us proposem fer la ruta dels molins, on destaca el molí medieval de Llavina, un dels més ben conservats. I si feu la visita a la població el diumenge, podeu aprofitar que és mercat i el comerç està obert. Si ens acompanyeu, comencem! Cada any, a finals de desembre i des de fa segles, tant si fa fred com si neva, com si plou o fa calor, la festa del Pi de Centelles segueix una cronologia invariable que ha fixat un poble que en ple solstici d'hivern surt a tallar el pi més bonic de la contrada i l'ofereix engalanat a la seva patrona Santa Coloma, mentre ho festeja amb una traca eixordidora d'escopetes i trabucs. Alguns antropòlegs creuen que les arrels de la festa del Pi cal buscar-les en els cultes pagans d'adoració a l'arbre, representant una divinitat natural que posteriorment es cristianitzà. Els primers documents de la festa daten del 1692. La festa del Pi es comença a preparar el dia de Sant Esteve. Tota una colla de galejadors es dirigeixen a un dels boscos de les contrades per escollir un pi gran, de tronc recte i amb una copa ben atapeïda. El pi es marca amb trets de trabuc. El dia 27 de desembre al vespre es confeccionen ramells, pomes i neules que serviran per guarnir el pi a l'altar de l'església, just davant la imatge de Santa Coloma. El dia abans de la festa del Pi es reparteix la pólvora entre els galejadors i es revisen bé les armes. I arriba a la fi el gran dia, el 30 de desembre. A les 7 del matí comença la missa de galejadors. És l'únic dia de l'any en el qual es poden entrar les armes a l'església. A la sortida ja es poden sentir les primeres escopetades per despertar el poble i es fa camí cap al bosc on espera l'esmorzar amb pa i botifarra. Un cop tips els galejadors passen cordes entre les branques del pi per fer-lo caure de forma controlada. A cops de destral tallen el tronc, ferit a tret de trabuc. Llavors col·loquen el pi dret damunt d'una carreta molt ben lligat perquè no es mogui. La carreta l'encapçalen dos grans bous. A les 12 del migdia, el pi entra al poble enmig d'un soroll eixordidor i envoltada de fum i de més de 400 galejadors. A la plaça Major es balla el Ball del Pi que va composar el mestre Rafael Subirachs. El pi s'obre camí difícilment entre la multitud fins a arribar davant l'església.
Allà arriba un dels moments culminants de la festa, quan els galejadors fan ballar el pi donant voltes i voltes amb algun galejador a sobre. A la 1 del migdia, el pi entra a l'església plena de gom a gom. L'arbre s'inverteix de cap per avall i s'engalana amb els ramells de pomes i neules. Després, s'hissa davant la patrona mentre els galejadors i el públic entonen l'himne de Santa Coloma del mestre Fortià Solà. El dia 31 de desembre, Santa Coloma, es poden venerar les relíquies de la santa en un ofici solemne a la sortida del qual els galejadors acabaran de gastar la poca pólvora que els quedi. I finalment, el dia 6 de gener, a la sortida de missa de 2:15, es despenja el pi i es reparteixen les branques i les pomes entre els galejadors. El municipi de Centelles s'anomenava segles enrere Santa Coloma de Vinyoles. Com va passar a dir-se Centelles? La baronia dels Centelles va sanificar durant l'Alta Edat Mitjana, un dels dominis senyorials més importants del país. Els comtes de Centelles exercien el seu domini des del castell de Sant Martí. Eren els amos i senyors dels que actualment són els termes municipals de Sant Martí de Centelles i de Centelles. El castell de Sant Martí va ser condicionat al segle XV per acollir el rei Pere IV, que hi havia d'anar a viure, però finalment el castell no va poder ser reial perquè mai s'hi va instal·lar el rei. Entre el tomb del segle XV i XVI, els Centelles van decidir instal·lar-se a Santa Coloma de Vinyoles, que amb els anys va passar a ser Santa Coloma de Centelles i més tard Centelles. Al segle XIX es va produir la divisió de Sant Martí de Centelles i Centelles, tot i que al segle XX encara van estar uns anys units en un sol terme. Aquesta és la història real, però la llegenda diu que el castell de Sant Martí de Centelles hi va haver fa molt temps una batalla entre moros i cristians. Els moros s'havien apoderat del castell i els cristians volien recuperar-lo. Un dia, un pastor els va dir als cristians que tenia un pla. El pastor va portar aquella mateixa nit el seu ramat de 50 cabres i va posar una teia a cada banya de cada cabra. Quan els moros van veure aquella quantitat de teies que es dirigien cap a ells, es van espantar i van fugir. En record aquestes 100 teies que van fer fugir els moros, es va posar el nom de Centelles a la localitat. Des de fa molts anys, les dones nascudes a Centelles han tingut fama de bruixes. Aquesta reputació, recollida per històries i rodolins com aquell que diu «De Centelles, bruixes totes elles», s'ha transmès de generació en generació fins als nostres dies. Cada any, just una setmana abans del Carnaval de Centelles, el primer que es celebra a Osona, té lloc el Cau de Bruixes, una de les festes més misterioses i màgiques del ric calendari cultural de la vila. Se sap que al segle XVII una dona de ceba va ser penjada al Pla de les Forques a Centelles perquè deien que es feia amb el diable. Una altra dona, anomenada Peirona i d'origen francès, va morir a les presons dels comtes de Centelles mentre complia condemna per bruixa i metzinera. També s'explica la història de la vella de Centelles, esmentada en un procés de bruixeria a la mateixa època. El Serrat o el Pont de les Bruixes de Centelles eren llocs freqüentats per les fatilleres. Ara tots aquests llocs es poden visitar seguint la ruta de les bruixes. Històries com les que us comentàvem inspiren cada any un original cau de bruixes que omple Centelles de foc, de color, de màgia i sobretot de bruixes. Entremig d'un nombrós públic, les bruixes de Centelles preparen cada any pòcimes i fan conjurs. Després d'un espectacle que cada any pren una nova dimensió, s'escull la bruixa entre les bruixes, la bruixa de l'any. Spinning me round and round.
Entre el seguit d'actes del Cau de Bruixes, el Mercat Màgic és un espai consolidat en el marc de la festa. És un mercat especialitzat en productes esotèrics, el complement perfecte d'una nit amb els carrers ambientats a les fosques, amb música, espectacles, fogueres, contes i, sobretot, moltes bruixes. Aquest any el Cau de Bruixes se celebrarà el 30 de gener i s'inclou en un ampli programa d'activitats que l'Ajuntament de Centelles ha anomenat Centelles és Màgia. Miquel Arisa és l'alcalde de Centelles. Per tal d'englobar totes les activitats que venim fent durant tot l'any, hem buscat un títol que ens ha cregut que era el més adient, que és el Centelles és Màgia. Centelles és Màgia el que vol és representar tota la màgia que tenim Centelles per fer activitats de tot tipus, des de carnestoltes, la festa del pi.